4, 3, 2, 1, gas. 30, dreta 6, tope, 10 pel mig, i dreta 6, per esquerra 5, llarga, tanca al final, 5, llarga, tanca al final. I dreta 5, llarga, tanca al final, 150 vistos fins a la casa. Vistos, Tope. I frenar, dreta 4, es tanca. Per esquerra 3, per dins 30. I dreta 5, 10. Per dreta 7, tope. Per obre tanca, esquerra 7, 10. Obre tanca, esquerra 7, 10. Per dreta 10. I esquerra 9, es tanca, 10. I dreta 10, tope. I frena, esquerra 3, tancada, 40 vistos. No, aquesta no. 40 vistos. I dreta, tanca 5. Dreta, tanca 5. Per esquerra 8, 20. I frenar, per esquerra 4, dintre, 20. I dreta 6 per tanca 4 al final. Dreta 6 per tanca 4 al final. I dreta 9, tope. Dreta 9, tope aquesta, per esquerra 10, tope 40. I frenar, esquerra 4 per dins. Frenar, esquerra 4 per dins. Per dreta 4 per dins. 30. I dreta 7 per esquerra 8. Pel mig, dreta 7 per esquerra 8 pel mig. I dreta 10, tope 40. Dreta 7, 30. I esquerra 7, tope 30. I esquerra 6, obre tanca 40. Membrado, buita'l. I dreta 7. Dreta 7. Per esquerra 7. Per dreta 7, tope. Per esquerra 7, 40. Esquerra 7, 40 vistos. I frena, dreta 3, tanca al final, 20. Per dreta 6, tanca 10. Dreta 6, tanca 10. I frenar, obre tanca, esquerra 4, tanca i bota, Per dreta 9, tope. Per esquerra 8, possible bruta, tanca. Per esquerra 10. Per dreta 6, 30. Aquesta. Vale, i dreta 9. Per esquerra 5, tanca. Bruta. Per dreta 6. Per esquerra 6, possible bruta, 10. I dreta 5, 10. I obre tanca. Per dreta 2 amb cruce, ojo anterior. 40. Dreta 5, possible bruta, 30. I esquerra 5, 15. I dreta 6, 30. Per dreta 8, tope 30. Esquerra 6, tanca al final. Per dreta 8, tope 60 vistos. Dreta 8, tope 60 vistos. I frena, esquerra 4 per dins, allà al fondo. Frena, esquerra 4 per dins, 30. I dreta 9, tope pel mig. Dreta 7, tope 50.
I esquerra 10, tope pel mig. Per dreta 6-20. Aquí, esquerra 8-20. Per dreta 6, llarga, pel mig, tanca al final. Tanca al final. 120 la senyal. I esquerra 7-40. Per esquerra 6, tanca. Esquerra 6, tanca. I ara fondo fins la valla. Fins la valla. Esquerra 7, 60. Esquerra 7, 60. Val, és bona. I dreta 8, tope. Dreta 8, tope. Fins al camí. Joder. I frena. Obre, dreta 4 llarga, tanca al final. Frena, obre, dreta 4 llarga, tanca al final. 10. I dreta 8, tope. Per dreta 7, tope. 20. I dreta 9, tope 20. Tanca, molt llarga, tanca, 10. Com el circuit, Esquerra 10, tope, 50. Xicant vista, 50. Molt bé. I frenar, obre, dreta 4, tanca al final. Dreta 4, tanca al final. I dreta 8, per esquerra 7, tope, per dreta 9, tope, per esquerra 7, fica dintre, per dreta 6,50. Per esquerra 7, mitja llarga. I dreta 10, tope, 100. Resenyant 100. I dreta 9, 80, la senyal. Dreta... tope 30, sí. I 10 llarga, per esquerra 7, tanca, 40. Dreta 6, es tanca, per esquerra 5, llarga. Per esquerra... a dintre. 80 vistos. Molt bé, 80 vistos. I frenar
frenar, obre tanca, dreta 4, llarga, per dins, tanca final.